És en Dràcula i Mihawk! Sí, per fi s'hi posen els Shichibukais. Caram, trobo que és un moment ben singular, aquest. I tant que sí. Per fi veig que el capritxós de l'Ulls de Falcó s'ha decidit a actuar. Et penses posar a lluitar? No, encara no. Només vull mesurar la distància real que hi ha entre nosaltres i aquest home que sembla tan a prop. Només de mirar-li els ulls, l'adversari més fort pot quedar paralitzat per la por. Li va perfecte aquest sobrenom d'Ulls de Falcó. Sempre l'he volgut conèixer. Tots els espadatxins somiem que algun dia ens batrem en duel contra el millor espadatxí del món. El nostre instint ens hi empeny i el nostre objectiu és guanyar-lo. Aquella deu ser la seva famosa espasa negra. Precisament. L'espasa negra. Nit. Una de les Sajo o Guasamono, les úniques 12 espases de grau suprem que hi ha al món. És una de les poques Cocto que existeixen, que són les de fulla negra. Una espasa així només pot pertànyer al millor espadatxí del món. Ulls de Falcó! Ha sigut capaç de parar l'estocada més forta del món! Però si ha sigut... Ha sigut el comandant de la tercera divisió, en Diamond Josu!